Hola, en este vídeo anem a veure com es fa per tal que un blog pugui ser utilitzat com una pàgina web. Normalment els blogs venen associats com a sistemes de publicació de notícies i quan els visitem en la part central sempre acostuma a haver els articles o les darreres novetats. En aquest cas el que es tracta és de veure com s'hauria de configurar un blog per tal que quan anem a visitar-lo, la seva pàgina inicial no sigui la dels articles, sinó que la seva pàgina d'inici correspongui a una secció fixa del blog o que també es pot anomenar pàgina. Veurem en aquest vídeo tutorial com es fa per a configurar aquesta opció. Normalment utilitzem els blogs amb una secció central on estan les notícies i a banda poden haver pàgines que segons la plantilla es mostren en la part superior o en la barra lateral, que són informacions que no canvien amb el temps. Normalment la pàgina d'articles és la inicial, però aquí anem a veure com podem fer que la pàgina inicial sigui una pàgina o una secció fixa. Per tal de veure com està fet, utilitzarem un blog que ja està creat i que podeu consultar si teniu necessitat de veure com funciona. La idea principal és aquesta, que a través d'un blog nosaltres podem organitzar seccions fixes i seccions de notícies, però no hi ha o no és obligatori que la secció de notícies o d'articles sigui sempre la primera que veiem. En aquest exemple, la secció d'articles o de notícies és una secció més i quan hi accedim podem veure o llegir el recull de notícies, però el blog està estructurat bàsicament a partir de pàgines o seccions més o menys fixes. Això pot ser d'utilitat per a un centre educatiu o per a un docent, perquè el blog no només té utilitat per a publicar articles o notícies o novetats, sinó que també el podem estructurar amb unes seccions més immutables amb el temps i que normalment no s'utilitza tant per desconeixement. Per fer-ho hem d'anar al tauler del blog, veurem la part on es gestionen les pàgines, que seran les seccions amb informació fixa, i després la part on es gestionen les notícies, que són les entrades o els articles. Si anem a la secció de pàgines, podem veure el conjunt de pàgines que composa el blog i l'ordre amb què es mostren. Si en volem afegir més, si volem canviar o editar-les, es fa de la mateixa manera com es faria amb un article, donat que l'editor és molt similar. Només canvia un poc el terme. Si el que editem és una pàgina o si editem és un article, doncs l'ordenació és diferent. Per tal d'aconseguir que la pàgina inicial sigui una secció fixa i no sigui les notícies, hem d'anar a opcions de lectura, que es troba dins de les opcions del blog. Allí normalment l'opció que està habilitada és les darreres entrades, però nosaltres en aquest cas l'hem canviat per a que es vegi una pàgina estàtica i aquí li diem quina és la que volem veure. I després, en un segon pas, el que fem és assignar els articles que hi posem a una pàgina, a un nom de pàgina. Així el que hem fet en la pantalla anterior ha sigut definir com a lloc d'inici del blog la informació inicial
I els articles, que és la secció de notícies, li hem assignat un identificador de pàgina per a que ens aparegui ordenat a la part superior, però no serà aquesta la porta d'entrada usual, sinó que quan el blog comença sempre ens mostrarà la secció o la pàgina anomenada Informació inicial. Aquí podem veure com quan s'inicia el blog sempre ens apareix la secció que nosaltres hem definit, que es mostra inicialment, i que la secció de notícies s'ordena com una pàgina més i ens apareix a la part superior, ubicada en l'ordre que nosaltres volem. Cal dir també que segons el tipus de plantilla, les pàgines ens apareixeran a la part superior, com en aquesta, o només a la part lateral, si utilitzem un widget, etc. La ubicació de les pàgines és un poc diferent depenent de la plantilla que escollim. I fins aquí el tutorial de com organitzar un blog utilitzant les pàgines com a seccions d'informació fixa.